Tia, ets una puta egoista, t'ho dic en sèrio. No sé què... Però egoista de què? Egoista de què? O sigui, perquè no estàs pensant en nosaltres. No, no, és que porta de sis en tot el puto viatge. No, per això... I fins als no, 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 si porta de sis durant putes setmanes, ja està. Bueno, va, ja està, deixem-ho aquí. Un moment, no estàs malament, no et passa res, no? Doncs ja està. Estic cansada. No sé, no sé, però que no m'hi diu res. De què? Mai te'n poder, que estic cansada, que no m'he de gust sortir. No t'ha passat mai que no t'he de gust sortir. O sigui, sempre tot és ganes de sortir nosaltres amb les de la puta un i tot el dia puto sortint, o què? Mira, Carla, fem el que tu vulguis, com sempre. No, el que jo vulgui, no, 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 sempre, que jo vulgui, no, no, es tracta, no es tracta del que ella vulgui o no, Agatha. Es tracta, no, es tracta que hem vingut aquí, tio, per passar-nos-ho bé, ho entens o no? I si jo no m'ho posso haver sortint de festa ara, per què he de sortir jo? No, mira, clar, tu vas festar amb nosaltres. No t'ho passes amb nosaltres. No t'ho passes amb nosaltres. Doncs no, no m'ho posso haver sortint de festa amb vosaltres, no m'he de sortir ara, hòstia. Noies. Agatha. Prou ja, en sèrio, prou ja del numeret. Vull dir, estem intentant dissimular durant el viatge, durant les dues putes setmanes, vam anar a la festa aquella merda per tu. Vull dir, ja està, què et passa? Digue-ho. Doncs això, que veu anar a la festa aquella de merda per mi. Si no veniu, no cal, si no voleu venir, no cal que vingueu. I la festa no era una festa de merda, us estava presentant els meus nous amics. Si no us cauen bé, no us cauen bé. Si no feu l'esforç de portar-vos bé amb la gent que a mi em cau bé, doncs endavant. Perdona, vam fer el puto esforç, vale? Em vaig tragar la teva puta penya de merda. Vols fer el puto esforç? Si vas marxar al cap de mitja hora, Carla. Cony, què volies que fes? Si vas trucar al Miquel perquè et vingués a buscar... Cony, però què volies que fes? Que m'ho puc fer, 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 escoltant, en sèrio. No, de vos ho com vosaltres? Tu creus que nosaltres no ens ho mereixem, això? Però què us mereixeu? Però és que jo no us dec res, o sigui, què vol dir que us ho mereixeu o no us ho mereixeu? No m'he de gust sortir de festa! No m'he de gust! M'he de forçar per vosaltres! Què som? Què som una secta? Què heu de fer per vosaltres? Fer veure que m'ho passo bé? No m'he de gust sortir de festa. Vale? I no posi aquesta cara, Marc! No posi aquesta cara! Sí, aquesta cara! Sí, aquesta cara! Ho dic molt en sèrio. Però és que no em sembla just. O sigui, què vol dir? O sigui... Que us he abandonat? O sigui, que... Sobre la vostra mare, Agatha, no ho entenc. O sigui... No entenc res, Agatha, és que és això, no entenc res. No, és que no ho entenc i no és just que feu això. Esteu veient el drama que esteu muntant perquè jo no vull sortir de festa? Que no és aquest el problema, tia. No és això, ho has fet tu sola. Jo sola? Saps quantes setmanes podem parlant de que no ets tu? Joder, m'agòbia, m'agòbia, que hem d'acabar cada... Mira, saps què? Saps què? Que sí, que tens raó. És que no t'ha d'agobiar, vull dir, som un grup. Però què no som un grup? Som quatre persones diferents i cadascú té la seva vida, no? Jo no tinc per què venir a fer el cafè després de sortir de festa per comentar la jugada si no m'he de gust. És igual, és que tampoc no... No sé què, ja està. Vale, ja està. És que m'agobi. No, Ani, però tampoc te'n vagis, saps? Sí, no, perquè no hi ha res a solucionar ja, ja està. Doncs marxem nosaltres tres, ja està. Ja està, quedes aquí. No, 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 no.